aquest símbol perquè m'agrada el futbol. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden les colònies. M'identifico amb aquest símbol perquè no m'agrada la guerra. M'identifico amb aquest símbol perquè dorms en pau sempre, sempre. M'identifico amb aquest símbol perquè em relaxa. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada la naturalesa i em sent millor. Em identifico amb aquest símbol perquè a la forma que té tranquil·líssim. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden els videojocs. M'identifico Aquesta era una. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada. M'identifico amb aquest símbol perquè vaig néixer el 5 d'octubre i m'agrada molt. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada el tennis. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada molt patinar i vaig aprendre amb els 3 anys. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada tocar la guitarra. M'identifico amb el YouTube perquè és divertit. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada el teatre. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden les platges i les muntanyes. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden els animals, la natura, el mar i els esports. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden els toros. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden els planetes, els parcs d'atraccions i els deports. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden les atraccions. A mí me gustan tanto los robots porque son chulos. M'identifico amb aquest símbol perquè em recorda amb la meva família. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada el ballet. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agraden els cors i està relacionat amb l'amor i l'amistat. M'identifico amb aquest símbol perquè m'agrada mirar el sol de dia i la lluna de nit.